El dia 31 de desembre arriba tota una tradició, sense desmereixer, està clar, el raïm i les campanades. Es tracta de l'edició número 17 de la cursa Sant Silvestre. I per explicar-nos totes les novetats d'enguany, avui a contraportada ens acompanya Domingo López, que és director tècnic d'aquesta cursa Sant Silvestre. Benvingut. Exactament. Com dèiem, anem a conèixer alguna de les novetats d'enguany d'aquesta edició número 17 de la Sant Silvestre, si ens pots explicar algun. Sí, a veure, en quant a novetats, quan refereix al tema de participants, al tema de primeres figures que corren la cursa, pràcticament encara no podem donar les novetats, o sigui, les definitives. L'únic que hi ha una petita modificació del circuit que està reglamentat, mesurat i reglamentat per la Federació Catalana d'Atletisme i a la vegada per la Real Federació Estatal o Espanyola d'Atletisme, hem tingut de fer una petita modificació perquè pel carrer pràcticament de Companys, abans d'arribar a la rotonda hi havia una petita alteració per a la companyia d'autobusos i hem tingut de retallar 300 metres. És a dir, que quan anem per aquella adreça, tenim de girar per Albert Armengol uns 300 metres, de tal forma que evitem aquesta interferència de la línia d'autobusos i aquests 300 metres els allarguem pel carrer Jaume I. O sigui que la sortirà, que ja està mesurat de nou per la federació. No? També hi ha una petita modificació i és en l'arribada. L'arribada l'adelantem 30-35 metres, en el mateix davant de l'Ajuntament, i d'aquesta manera aconseguim que no hi hagi tanta aglomeració en l'arribada dels participants i donem també una mica més de via per donar l'últim avituallament d'aigües i la recollida del xip d'un sol ús, o sigui, perquè el corredor porta dos xips, un que és el xip groc, el de propietat, que serveix per totes les curses en què participa a nivell estatal, i després el corredor que no té, que és una gran majoria, se li presta un de lloguer que preguem que el torni per ecològic, no? El recollim i això també causa una mica al final d'interferència, no? Perquè clar, és a dir, l'arribada serà una mica més llarga. Aquests 30 metres és suficient perquè nosaltres puguem fer el desahogut normal dels corredors. Perquè clar, els corredors quan arriben necessiten una mica més espai, perquè clar, primer arriben cansats, per suposat, no? Tenen de veure i una vegada asseguts allà es van traient el també s'ha de dir que estem la premsa, sí? Sempre a primera línia, bueno, també, no sé si molestem molt. És la vostra obligació i nosaltres encantadíssim de que sigueu allà. Domingo, perquè explica'ns quin és el recorregut. Sabem tots que és un recorregut que passa pel casc històric de Sant Cugat, per un dels llocs més emblemàtics de la ciutat. Comença com cada any a la plaça de la Victòria dels Àngels, o sigui, davant pràcticament del fòrum. Aquest any, per aquests 30 metres que adelantem, els tenim de traçar també en la sortida, però vamos, no hi ha cap problema. No hi ha pèrdua, problema. No hi ha cap. Vull dir que està pràcticament 30 metres, és molt poc, no? Llavors, pràcticament arribem fins a la rotonda, baixem, com deia, a buscar els Companys, després girem per el carrer Albert Armengol per anar a buscar ja el monestir, aquest monestir tan maco que tenim en aquesta bellíssima ciutat, no? I ja pràcticament anem buscant el que és Santiago Rusiñol, és el carrer dels comerços, que com a anècdota, la primera edició no es van deixar, no volia l'Ajuntament, perquè clar, els comerciants podien queixar i tal, per la interferència, tants corredors, homes allà i dones amb pantalons curtets, samarreta. El dia 30 ho feien una mica de no sé què pels carrers dels comerços, no? Bé, nosaltres vam fer després un mostreo, per veure què s'hi semblaria si corredors passessin per allà. Van veure que estaven encantats. Per què? Pues perquè el dia 31 pràcticament tothom va fer ja les compres i el que no és que ha sigut un tardor, sempre n'hi ha d'aquests, no? I què passa? Que després la realitat ho ha demostrat, que la gent va a veure els corredors al carrer, diguéssim, més emblemàtic dels comerços, i
vulguis o no vulguis, un tant per cent bastant notori, es dediquen encara a fer les últimes compres, o més compres de les que havíem fet. No? Perquè són un total de 10 quilòmetres. 10 quilòmetres, exactament. Qui pot participar? Aquí pot participar tothom, tothom, encara que sigui una dona embarassada, de pocs mesos, i, o amb el carret dels nens, no? És una cursa que no es fa per aconseguir una marca determinada, per això estan les mitges maratons, les maratons de Barcelona, etc, etc. Tampoc és un recorregut molt ràpid, perquè l'orografia de Sant Cugat és una mica no problemàtic, però sí per un corredor, no? Una mica puja i baixa. Què es pretén? Pues el mateix que ja fa més de 78 anys aquesta cursa es va instaurar en São Paulo, Brasil. En aquella època anava pel carrer seguint en pantaló curt era pràcticament una ofensa ja a la dignitat del viandant, no? Jo precisament vaig veure aquesta cursa, tenia jo llavors 16 anys, fa 68 anys. Jo vaig anar a veure una vegada aquesta cursa i em va meravellar perquè, escolta, allà pràcticament ja sortien 60 o 70 mil persones, en plan quasi de carnaval, era quasi el preludi del carnaval de febrer. Perquè, no? Clar, perquè una de les característiques d'aquesta cursa que la fa és de especial, joia, de passar-s'ho bé, de divertir-se l'últim dia de l'any. I és poder anar disfressat. I a més, és l'única cursa de l'estat espanyol que es fan, es inclueix una cursa de disfressos amb els premis, per suposat, que això sempre dona una motivació, no? Clar. No hi ha cap cursa més que la nostra que ho fa. Bé, llavors en el 99 nosaltres vam decidir que Barcelona, no encara s'ha acabat bé la història, no? Necessitava una cursa d'aquesta mena i la vam fer amb 1.800 ja participants. La vam estar fent en Barcelona fins al 2010, que per problemes amb l'Ajuntament, que ara no venen a cuento, no? No veu la història, i van decidir anar-nos i ells van quedar amb la cursa de les narices, en català nostre, cursa dels nassos. I aquí vam continuar amb l'edició, ara serà la de setena, no? De Sant Silvestre. Ha tingut molta acceptació, ha tingut molta acceptació, de tal forma que estem molt contents, molt orgullosos, perdó, de que el 50% aproximadament, i s'està demostrant ja en les primeres inscripcions, que són ciutadans de Sant Cugat. Vol dir que el ciutadà de Sant Cugat l'accepta, l'estima. Li agrada. Perquè a més és la segona edició que participeu vosaltres en una campanya solidària, és en aquest cas, que es diu Nassos contra el Càncer. Com participeu vosaltres en aquesta campanya? O sigui, nosaltres participem de la següent forma. Com deus comprendre, la qüestió econòmica, per no encarir nosaltres el dorsal, perquè sortim apenas pràcticament justos, no? Hem fet una opció que està donant molt d'èxit i és que el participant voluntàriament aporta, a més de la inscripció, 2 euros per inscripció. Hi ha ben bé un 28-30% de gent que s'ha inscrit i ha acceptat aquesta modalitat. Jo penso que ben bé, si pensem que sortiran com anys enrere, que van tindre 2.300, 2.400 participants, pues ben bé un 40% acceptaran aquesta donació. Crec que ha sigut molt acertada. I ja per tots aquells que ens estiguin veient, que vulguin participar en aquesta Sant Silvestre, edició número 17, volen anar o no disfressats, volen fer marca o no volen fer marca, fins quan poden inscriure's? Nosaltres hem posat com tope 3.000, però penso de que amb la proliferació de curses de ruta, etc, etc, encara que la nostra no hi ha més que cursa dels nassos, i la nostra, no?, en aquesta data. Però això ha restat molta participació. Tenim de dir que podem comptar aquest any amb inscripció rècord de països que no són de l'estat espanyol. O sigui, tenim corredors inscrits ja d'Alemanya, França, Gran Bretanya, Polònia, Hongria, potser m'he dit algú, Hongria, Polònia, tenim Estats Units i fins i tot tenim estat de Singapur.
Això és una cosa que a la gent li agrada córrer. Venen a fer el final d'any, cap d'any a Barcelona, diu, bueno, pues anem a córrer la Sant, a correm la Sant Silvestre, no la Cursa dels Nassos. Això és important, Sant Silvestre. Sí. On poden inscriure's? O sigui, es poden inscriure online, en la web nostra, o es poden inscriure pràcticament en diverses tendes d'esports. Aquí en Sant Cugat tenim el Running Vallès, que es poden inscriure. I, a més, fem una donació al corredor que tenim d'esponsor material esportiu Saucony. Llavors, Saucony, per cada sabatilla que compri el corredor en Running Vallès o en qualsevol de les que tenim per Barcelona, que també tenim, li dona el dorsal gratis. O sigui que si una sabatilla, que són cara, les sabatilles són cara, més cares que una sabata Sebago, no? Però bueno, les compren aquesta sabata i saben que s'ahorren els 16 euros que val el dorsal. I que les aprofitaran, les sabatilles. Home, per l'amor de Déu, és una sabatilla molt bona. Potser en Estats Units, o sigui, Saucony i New Balance són les més conegudes. Són les més punteres. Domingos, ens acaba el temps d'aquesta entrevista. Això sí, animar a tots els espectadors, espectadores, que vagin a córrer aquest últim dia de l'any en aquesta cursa de Sant Silvestre. Poden anar, com dit, disfressats, perquè a més hi ha concurs de disfresses i també hi ha una campanya solidària per una bona causa, en aquest cas, Nassos contra el càncer. Moltíssimes gràcies, Domingo, per estar avui a Contraportada. A vosaltres per l'atenció. Nosaltres arribem aquí al Contraportada d'avui. Moltes gràcies i fins la propera.